Anem a continuar amb la jornada. Doncs aquesta és una segona taula rodona i després encara ve una tercera taula rodona i per tant ens hem de donar temps tots per poder parlar. Bé, en aquesta taula rodona el que tenim és la pràctica de la gestió administrativa de conflictes dins de l'administració. El que vindran a exposar els nostres ponents són situacions pràctiques, pràctiques que avui per avui podem veure i que, per tant, malgrat són pocs, comencem a ser-ne. I això és important per un canvi de cultura. Per tant, en aquesta taula tenim, en primer lloc, Josep Mir Bagó, que és vocal de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública i que, com tothom sap, és un òrgan independent i que té garantia dels drets dels ciutadans a que, curiosament, se li atribueix per llei la resolució de conflictes mitjançant la mediació. Josep Mir Bagó és també professor de Dret Administratiu de la Universitat Pompeu Fabra, és expert en administració local i també ha ocupat diversos càrrecs de responsabilitat de la Generalitat de Catalunya. També ens acompanya en aquesta taula Isidre Costa Rivera, dintre de la mediació i habitatge a l'àmbit municipal. És el director dels serveis jurídics de contractació i patrimoni de l'Institut Municipal de l'Habitatge i Rehabilitació de Barcelona. I finalment, una experiència en l'àmbit privat. Ens acompanya Carles García Roqueta, president de la Societat Catalana de Mediació en Salut, advocat i mediador. Si us sembla, la idea d'aquesta taula rodona és explicar les vostres experiències dins de l'administració, dos de l'àmbit públic, una de l'àmbit privat, i per tant a veure com ens doneu optimisme per continuar i perseverar en aquesta lluita, entre cometes, en la que estem immersos. Val? Si us sembla, seran d'un quart d'hora com a molt a 20 minuts per cada intervenció i com a moderadora us aniré avisant quan us manquin 5 minuts o quan es manqui un minut. D'acord? I llavors, si ens queda temps, després hi haurà possibilitat de preguntes pel públic, tenint en compte que després encara queda una taula rodona i per tant els hi hem de deixar temps també per la taula rodona perquè aquí no donem menjar, no donem dinar. Val? Doncs molt bé, cedeixo la paraula a Josep Mir Bagó, sisplau. Molt bé. Bé, molt agraït, Xavier, per la vostra invitació a participar aquí. Això, som conscients de que tramitar reclamacions davant la GAIP pel procediment de mediació no deixa de ser una certa anomalia o curiositat en l'àmbit de les administracions públiques i, per tant, el fet que se'ns convidi, doncs també ens agrada explicar aquesta experiència i bueno, que se sàpiga el que estem intentant fer i tot això. Jo intentaré explicar-vos tres blocs, si et dona temps. Primer, 5 cèntims sobre quina és la normativa, per situar-nos mínimament. Després, 5 cèntims més de caràcter quantitatiu, estadístic. I després, al final, si queda temps, doncs, algun exemple d'alguna mediació que hem fet. Començant pel primer, és a dir, la llei de transparència o dret de la llei de transparència i dret d'accés a la informació de Catalunya, que és la llei 19 de l'any 2014, preveu efectivament, en hora de tramitar reclamacions davant la GAIP, en el seu article 42, preveu que aquestes reclamacions es puguin tramitar pel procediment de mediació. I després, el reglament de la GAIP, que es va promulgar l'any 17, és el reglament 111, el decret 111 de l'any 17, regula amb un major detall, dedica mitja dotzena d'articles a regular una mica més el procediment a seguir. Dos o tres pinzellades bàsiques del que diu aquesta normativa. La mediació és un dret del qui reclama. És a dir, a nosaltres ens presenten reclamacions persones que han fet sol·licituds d'informació pública davant d'una administració catalana i no estan satisfets amb el que els hi han donat. Llavors, aquesta persona presenta una reclamació i una de les opcions que té al presentar la reclamació, està en el formulari,
és demanar el procediment de mediació i se li demana que digui sí o no. Jo diria que els que demanen sí aquest any, per exemple, són el 25% del total. Els anys, jo diria que la mitja és una mica superior dels últims anys. Podeu dir, oh, i com és que ha baixat aquest any? Bueno, és que nosaltres el total de reclamacions tenen un factor aleatori imprevisible. I és que a vegades tenim reclamants d'aquests massius que tot d'un et presenten un centenar de reclamacions i et desfan totes les estadístiques. Nosaltres aquest any és l'any que portem més reclamacions, en portem més de 800, que és bastant. Els anys anteriors ens havíem quedat a les 500-600. I el percentatge des del 2016, que és l'any que vam començar a funcionar tot l'any, jo diria que el percentatge dels que han demanat mediació, i això, estaria aquí, més endavant, el percentatge dels que han demanat mediació és aquest color blau cel, que és un nombre que en l'any 18 i 17 suposava un percentatge bastant elevat i ara és un percentatge bastant més petit aquest any. Diguem que oscil·lem entre el 25 i el 40%. Per què demana la gent mediació? Hi ha moltes respostes possibles, tampoc tenim una resposta sistemàtica. La nostra impressió, després de parlar-ho amb gent, és que normalment la gent que demana mediació és gent que no vol semblar agressiva envers l'administració contra la qual reclama. És a dir, fa una reclamació bonista. I són moltes vegades, doncs això, entitats o persones que no volen que l'administració s'emprenyi massa pel fet d'haver-los posat una reclamació. Hi ha un client habitual nostre que gairebé sempre o molt majoritàriament demana mediació, que són els sindicats, les organitzacions sindicals, com que estan molt acostumats a les mediacions en l'àmbit laboral, a la negociació, etc. Aquests, que tenim bastantes reclamacions de sindicats en temes de relacions de treball a l'administració, acostumen bastant a demanar mediacions. Per tant, qui té la clau de si s'ha de fer o no s'ha de fer mediació sempre és el reclamant. L'administració, legalment, per llei, està obligada a participar en la mediació si el reclamant ho demana. No s'hi pot negar. Es podrà negar a donar la informació, a donar-li tota la informació que li han demanat. Però, per dir-ho d'una manera, asseure a la taula i establir un diàleg, ja està obligada. Hi ha aquesta obligació. Llavors, pel que fa al procediment... Ah, bueno, i després hi pot haver-hi també un tercer participant, que és tercers afectats, que si són, també se'ls ha de demanar que participin a la mediació. Imaginem-nos que la sol·licitud d'informació pot ser a vegades és un sindicat o un licitador que demana tenir accés a les ofertes presentades per altres licitadors. Són casos concrets de diverses mediacions que hem tingut. Llavors, hi ha un tercer afectat, que són les altres empreses que han presentat ofertes. Llavors, nosaltres ens adrecem a aquest tercer afectat, l'informem que hi ha la reclamació i que s'ha demanat mediació, i l'informem que té dret a participar a la mediació i té dret a oposar-se que hi hagi un acord de mediació. I normalment, si aquest tercer afectat diu que no pensa participar i, a més, que manifesta la seva oposició a tot possible acord de mediació que suposi donar informació seva, nosaltres diem que no té sentit fer la mediació. No hi ha matèria a arribar a un acord. Ho haurem de resoldre per resolució. Bé, aquests són una mica els punts de partida. Llavors, una vegada s'ha presentat una reclamació,
El que fem nosaltres és, com, si té les condicions mínimes d'admissibilitat, evidentment, el que fem tot seguit per totes les reclamacions és demanar un informe a l'administració reclamada, un informe sobre aquesta reclamació. A la majoria de casos, l'administració reclamada en aquest moment es posa les piles. És a dir, penseu una cosa, moltes reclamacions ens arriben no contra una resolució denegatòria, sinó que ens arriben contra silenci. La gran majoria arriben contra silenci. La llei de transparència posa uns terminis curts per resoldre, un mes. I és molt freqüent que l'administració... A veure, molt freqüent, no, dic mentida. És a dir, les administracions treballen bé, però en els casos patològics, que són els que nosaltres detectem, moltes vegades arriben a ser casos patològics perquè l'administració que ha de resoldre en un mes, al cap d'un mes i mig, no ha contestat. I, per tant, presenta la reclamació contra silenci. Doncs bé, en aquests casos, aquesta mateixa administració, en la que rep un requeriment nostre d'informe i un requeriment de l'expedient, es posa les piles i dona la informació. Per tant, bueno, nosaltres el que fem aquí és dir, pues, hi ha una pèrdua d'objecte de la reclamació i finalitzem el procediment. S'hagi demanat mediació o no s'hagi demanat mediació. I per tant, moltes vegades les mediacions demanades tenen aquesta sort compartida amb les reclamacions que no s'han demanat, que s'acaben sense necessitat de celebrar la mediació. Aquí ja tot seguit diria que hi ha una... Fixeu-vos que hi ha en els últims anys, agafem 17, 18 i 19, una columna altíssima que són les mediacions sol·licitades i al costat a baix, amb color groc, una columna molt més curta que són les mediacions realitzades. Dius, ostres, i com és que se n'han sol·licitat tantes i només se n'han fet tan poques? Sí que sou vagos. Nosaltres no tenim res a veure amb això. És que resulta que probablement en tots aquests casos ja s'ha donat la informació. O són casos en els que molt pocs hem detectat l'existència d'algun tercer afectat que s'hi ha posat de culs i nosaltres hem dit, mireu, allò, el mediador, que normalment sóc jo, faig una nota argumentant i no hi ha, aquesta mediació és impossible i per tant passem al procediment de resolució. D'acord? Per tant, com podeu veure, la realitat de les mediacions és molt més petita de les demanades. Sobretot per això, perquè en les setmanes següents d'haver presentat la reclamació es tanca per pèrdua del seu objecte perquè l'administració reclamada ja ha donat la informació. Això és, aquest fenomen és extensíssim. Bé, si el procediment segueix... A partir del moment que nosaltres rebem l'informe de l'administració, si l'informe no s'ha donat tota la informació que s'ha demanat i, per tant, hi segueix havent matèria controvertida jurídicament, doncs llavors organitzem la sessió de mediació. Farem l'advertiment de dir que incomplim el reglament, normalment. Bé, m'explicaré. A veure, el reglament va estar fet de manera molt ben intencionada i molt prudent i és molt pulcre, però sense saber a la pràctica com funcionàvem tot plegat. Nosaltres hem arribat a la conclusió i entenem que des d'un punt de vista de funcionament normal és necessari que l'administració, abans de sentar-nos al voltant d'una taula, que tinguem un informe de l'administració sobre si pot donar aquella informació, no, sobre si ha aplicat límits, quins límits ha aplicat, etc. Llavors, clar, el temps de producció d'aquest informe, tot i que el reglament preveu que és de 15 dies, a la pràctica són dies hàbils, a la pràctica se'n va gairebé de seguit al mes, els 20 dies, per terme mig, entre 20 dies i un mes. El reglament també diu que si al cap d'un mes d'haver demanat la mediació, si aquesta no s'ha pogut celebrar, automàticament
passem al procediment de resolució. Clar, és que moltes vegades al cap d'un mes ni tan sols hem tingut ocasió de convocar la primera sessió perquè encara no tenim l'informe de l'administració. Doncs nosaltres a la pràctica optem per una tramitació extremadament amable de la mediació. És a dir, demanem informe a l'administració, tant punt arriba l'informe, l'enviem al reclamant, no sé que tingui, després de verificar que no tingui dades que puguin estar afectades per límits, que a vegades alguna administració despistada alguna en posa, i comencem de fer gestions que les fem telefònicament per organitzar la primera sessió de mediació. Moltes vegades organitzar una primera sessió de mediació et costa una o dues setmanes. Només organitzar-la. Tot i que nosaltres intentem posar la màxima disponibilitat horària per reunir-nos. Però bueno, moltes vegades de l'administració reclamada pues, hi han de venir dues o tres persones, perquè ha de venir algú del servei d'informació pública, d'accés a la informació, però també del servei sectorial afectat, i potser algú de l'assessoria jurídica. El reclamant a vegades també vol venir amb la seva advocada o el seu advocat. I, bueno, i la gent té les seves ocupacions, i tinguis gana o no tinguis ganes, doncs bueno, aquesta no és una cosa d'aquelles perentòries, i per tant, bueno, passen uns dies. No? Explico això per dir, bueno, en la pràctica la cosa es pot anar allargant. Fem la mediació, la sessió de mediació. Jo diria que la majoria de mediacions demanades se solen resoldre en la primera sessió de mediació. N'hi ha algunes que em manifesta frustració per part nostra, perquè dius, penso moltes vegades, i per això quatre o cinc persones hem de dedicar una o dues hores del nostre temps, que la majoria dels casos paguen els contribuents? Perquè realment moltes vegades aquesta mediació l'única cosa que serveix és perquè vingui l'administració i digui, té, aquí tens la informació. Bueno, escolta'm, per què no l'enviaves? Per què no li donaves a la primera si no hi ha cap objecció a fer? Si jo diria la meitat de casos de finalització amb èxit de la mediació acaben així. Arribant amb la informació. Punt. Va, fantàstic. No em doneu feina. En 10 minuts ho enllestim. Però, bueno, podíem haver-ho enllestit abans. Altres casos, en canvi, s'allarga més. Sí, hi ha una sessió en què hi ha debat, en què s'aprofundeix en el tema, en què es veuen els problemes per accedir a la informació demanada, en què a vegades queden, bueno, doncs això ho tinc d'estudiar, bueno, doncs fem una segona sessió, i a vegades fins i tot una tercera. Jo aquest matí he vingut tard perquè tenia una mediació i hem acabat convocant una tercera sessió de mediació, al voltant del mateix tema. Perquè resulta que vas aprofundint i dius, oh, si jo el tinc de consultar, el tinc d'acabar d'estudiar. Bueno, doncs molt bé, doncs, no es tracta de forçar res. Procurem sempre que les sessions de mediació siguin extremadament informals. Ens assentem al voltant d'una taula en què hi ha les dues o tres persones per terme mig que venen per cada part i eventualment tercers afectats, i sóc jo com a mediador i una lletrada del servei que el que fa és aixecar acta, fer una proposta d'acta i redactar, si és el cas, una proposta d'acord. Al començament intentàvem que les actes i els acords els tanquéssim en aquell mateix, per dir-ho manera, en el mateix tràmit, no? Allò, fer la mediació i acord, sí. Bueno, doncs ara vaig a fer un acte amb net, vaig a fer un acord i el signem. Això dona molta immediatesa, és veritat, però a vegades ens estàvem allà dues o tres hores, entre una cosa i una altra, i acabàvem escrivint algun que un altre xurro, perquè amb les presses. Ara, la veritat, ja des de fa temps hem optat per un sistema més prudent, i és allò de dir, bueno, doncs, gravem la sessió per si hi ha algun dubte, no per usar les gravacions, sinó que després es destrueixen, i enviem l'acta i la proposta d'acord, si és qui són, doncs, bueno, l'acta hi és sempre, i la proposta d'acord, si és qui és, l'enviem
a les parts, i via correu electrònic ens acabem posant d'acord sobre aquests documents i després es firmen, bé sigui per signatura electrònica en la majoria de casos, i altres casos a distància. No? També fem mediacions a distància, és una opció que tenim, amb un sistema molt modest, molt pedestre, amb el sistema Skype for Business, em sembla que es diu, que és un Skype, no, que hi pots connectar varis usuaris, nosaltres com a administradors, i llavors doncs, bueno, fem via aquesta conferència, aquesta modesta conferència a distància, que també, bueno, també funciona. Eh? Per exemple, tenim alguns amics habituals de mediació, són periodistes d'un mitjà de comunicació de Madrid, que sempre demanen, doncs, evidentment, que es pugui fer a distància per aquest sistema. I fins i tot n'hem fet alguna, perquè ens ho han demanat reclamant, via correu electrònic. És a dir, fer un grup de correu electrònic, és a dir, un correu amb diversos amb què hi figurem tots com a destinataris, i fem una cadena de correus i fem servir aquesta cadena de correus com a possible mediació. És una mica més forçat, però bueno, també és algun sistema que hem utilitzat. És a dir, per això que no quedi. I fins i tot en algun cas, quan teníem menys feina que ara i érem més gent, havíem anat a fer mediacions a casa. És a dir, servei domiciliari havíem ofert. Vull dir, havíem anat a Tarragona i a no sé quin altre lloc, que vull dir que alguna persona tenia dificultats de desplaçar-se, doncs ens havíem atensat a la seu administrativa de l'Ajuntament o dels serveis territorials a fer la mediació allà. Per tant, això que no quedi. Si la mediació no és possible, cosa que d'aquesta mateixa transparència veureu que hi ha una diferència entre els grocs i els malva, doncs, aquesta diferència moltes vegades és que no hi ha acord, potser que a l'acord no hi arribem, llavors automàticament, o si jo considero com a mediador que no arribarem enlloc, la normativa vigent en dona plena discrecionalitat, llavors anem a dictar resolució. A vegades és una cosa mixta, a vegades hi ha un acord parcial que resol part de la reclamació i amb la resta no hi ha acord i es resol per resolució. I si hi ha acord, aquest acord es publica mitjançant una resolució que té com a principal finalitat jurídica fer constar que la GAIP considera que aquesta informació que les parts han pactat donar-se no infringeix l'ordenament jurídic. És a dir, nosaltres ens fem responsables de que els acords no impliquin donar dades afectades per límits legals al dret d'accés. I per tant seria una mica la frontera. Els límits, evidentment, no són negociables. Òbviament, vull dir, perquè la mediació s'ha de produir en el marc de la llei i per tant els mínims no es pot negociar per la llei. No? Altres circumstàncies, com pot ser causes d'inadmissibilitat, complexitat de la reclamació, etcètera, etcètera, sí que es pot negociar. Molt bé, doncs quedo a la vostra disposició per si hi ha més qüestions a aclarar. Gràcies i gràcies per cenyir-nos el temps, doncs ens és bàsic. Bé, ara passarem la paraula a Isidre Costa Rivera. Hem comentat que seran experiències pràctiques en diferents àmbits dintre de l'administració pública i en aquest cas ens situem dintre de lo que és l'habitatge. Val? Gràcies. D'acord, perdó, pensant que parlo així fort em semblava...
doncs això, el primer de tot agrair a l'organització que ens hagi convidat, a l'Ajuntament de Barcelona, excusar però el senyor Javier Burón, que és el nostre gerent d'habitatge i que és la persona que havia de venir, que surt en el programa, però que ha tingut un imponderable de darrera hora i per tant doncs vinc jo, diguem, en la seva substitució. Per tant, bé, nosaltres ens dediquem a l'habitatge, jo sóc de l'Institut Municipal de l'Habitatge, vull dir, tot el que és l'àmbit d'habitatge de l'Ajuntament, i per tant, doncs, la nostra ponència sobre mediació doncs, se situa en aquest àmbit. No? De fet, el que volem... Sí, perdona. Ah, no surt? Ara millor, no? Ah, d'acord, molt bé, molt bé. Dic, el que fem és incardinar les tècniques de mediació en l'acció de l'Ajuntament de Barcelona, també del Consorci, perquè el Javier Burón és també el gerent del Consorci, i de fet doncs, també en tot el que és la mediació ens ajuden sobretot amb el tema d'ajuts. Però el que fem és centrar-ho en la defensa del dret fonamental a l'habitatge i la mitigació de l'exclusió residencial de les ciutadanes i ciutadans de Barcelona en un context actual d'emergència que es manté. Tenim de l'ordre de 70-80 dates d'assenyalaments, de desnonaments a la setmana, i per tant doncs, aquest és el context. No? És en el desenvolupament del Servei Públic d'Habitatge que hem anat eixamplant els instruments en defensa d'aquest dret i ens hem inserit en el si del que són les relacions privades entre propietaris i arrendataris. Nosaltres, quan parlem de mediació, intermediació, negociació, ha quedat molt clar ja en les ponències anteriors, i ja no hi entraré i faré via, doncs que el que fem nosaltres no és pròpiament ni tècnicament mediació. Parlem més d'intermediació, de negociació, després ho precisaré una mica més, però sí que és evident que per nosaltres juga un paper fonamental. Sobretot en la nostra acció administrativa, sobretot adquireix més rellevància, perdó, o la llei de fet no configura clares i autèntiques potestats administratives i obligacions de servei públic. I per tant, ens situem en una esfera més de foment, no? Intentant doncs, que la mediació pugui, amb la mediació poder respondre a les exigències constitucionals i estatutàries, però diferenciant-nos, diguem, de l'àmbit de l'acció administrativa, on també intentem doncs, o procurem practicar la mediació, però més de, a nivell més de tipus més de negociació. No? És evident i no podem obviar que l'administració, doncs, el que diem, s'ha anat introduint en aquesta esfera privada, no? I ha anat eixamplant la seva acció pública i per tant ha anat configurant autèntiques potestats administratives i les lleis doncs, van evolucionant, tenim l'exemple de la llei 24, però volia diferenciar, no, aquestes dues esferes, no, l'esfera pròpiament més de l'àmbit de foment, de l'àmbit clàssic, per exemple, de la policia, doncs, on també hi entrarem. L'Ajuntament s'ha dotat de diferents instruments per combatre l'emergència. Comptem amb les oficines d'habitatge, comptem amb un servei que l'anomenem CIFO, i a través del Consorci doncs, ha dissenyat també línies d'ajuts econòmics per poder donar resposta, no? I també a través de la Borsa de Lloguer de Barcelona hem incorporat el programa Habitatges i Famílies, que actualment estan en risc de perdre el seu habitatge. Tot això ho passem, que és el que hem comentat, de que no fem... Clar, i el que dèiem, les parts en la nostra mediació no ocupen una posició d'igual a igual. Requisit bàsic de la mediació. Clar, aquí estem dient que el que volem és la defensa del dret a l'habitatge, per tant, sempre doncs, acabes prenent doncs, més partit, diguem-ho així, en la defensa del posicionament més feble, que en la majoria de casos doncs, acaba sent doncs, l'arrendatari, on centrem bàsicament el nostre servei d'assessorament i de mediació. No? Intentem reduir aquest desequilibri, no?, entre les parts, que realment existeix. Els àmbits on actuem són l'impagament del lloguer, finalitzacions de terminis, situacions de pèrdua d'habitatge, males praxis, incompliment també d'obligacions de manteniment i rehabilitació, accions vinculades a l'assetjament, conflictes de convivència, organització veïnal... Bé, i els objectius són molt clars, no? Facilitar que puguin romandre en el seu habitatge, garantir un habitatge digne, evitar situacions doncs, irregulars, la bona convivència.
Bé, la primera de les accions en mediació, doncs, seria, i que ens ocupa més espai, és el tema de l'impagament de la renda de lloguer, no? Aquí la mediació la fan les advocades, a més són totes advocades, per tant, les advocades de les oficines d'habitatge, i el que compten és amb el tema dels ajuts d'especial urgència per facilitar l'acord, no? És a dir, en casos de tenim ajuts pel pagament del deute i amb un màxim de 3.000 euros i tenim també ajuts d'urgència pel manteniment de l'habitatge. Llavors, doncs, en casos d'impagament intentem jugar amb aquests elements i bé, la veritat és que, doncs, és que això no... aquí, perdó... Hem aconseguit, doncs, bastantes, estem de l'ordre de 1.189 intervencions, comptant també el que són finalitzacions de termini, que és l'altre tema que ens ocupa més a les oficines d'habitatge en aquest servei que li diem, aquest servei de mediació. Aquí, amb el tema de les finalitzacions de termini, intentem que hi pugui haver, doncs, una renovació del contracte a partir del programa de la borsa de lloguer, no? És un programa, doncs, que té un incentiu de 1.500 euros, que té una garantia de rendes durant la vigència del contracte i bonificacions, fem un seguiment i una subvenció en obres de 20.000 euros. I com dèiem, estem en aquest ordre que anem mantenint per sobre de les 1.000 mediacions. D'aquestes tenim un èxit, diguem, d'un 40%. Val? Llavors tenim ja les accions més decidides a lo que és el desnonament. Aquí ja anem molt més contrarrellotge, no? Tenim un servei, el servei del SIFO, que s'hi posa quan gairebé falten 20 dies per poder desallotjar. Llavors aquí, doncs, intentem la mediació, doncs, ja dic, molt contrarrellotge, intentar que facin el lloguer social encara que no sigui possible, intentar retrasar, diguem, la sortida de l'habitatge, perquè és clar, l'administració pública té l'obligació de procurar una sortida i tenim una mesa d'emergència amb una llista d'espera de 500-600 persones i per tant, doncs, intentem, doncs, això, demorar al màxim la sortida, fer un acompanyament als afectats i bé, i una mica, doncs, el que es pugui, també oferint aquí el que són les ajudes, aquí també les ajudes també juguen, les ajudes d'especial urgència que parlava abans i en aquest cas estem parlant de 3.000 euros. També hi ha la possibilitat d'incorporar l'habitatge a la borsa d'habitatge i amb un pagament de deute de fins a 6.000. Bé, són allò mesures que intentes crear dins d'aquest marc de foment per poder facilitar aquests acords. Però realment la detecció de situacions de risc de pèrdua de l'habitatge, doncs, s'ha anat mantenint des de l'any 2016, no? I el 2017 vam fer un pic de 2.351, el 2018 2.270. Clar, tots aquests són casos nous de cada any, i que es van acumulant amb els d'altres anys i per tant hi ha una mica, és difícil dir, no? els assenyalaments que acaben havent-hi, no? Bé, llavors també tenim una acció de mediació més en el parc públic, també en el control del parc públic de conflictes veïnals. Aquí tenim un servei específic que es diu ESPIM i amb un nivell, doncs, de participació de 1.218 actuacions, no? O 81, perdó. Llavors també fem suport a organitzacions, a comunitats de veïns perquè s'estructurin bé i per tant intentar evitar o avançar aquest conflicte, no? Llavors ja entrem de la mà del que és l'incompliment de les obligacions del propietari en temes de manteniment, entrem en aquesta esfera que us deia de la disciplina d'habitatge, de la mà sobretot del que és l'assetjament, no? És a dir, en aquest estudi, en aquesta mediació, en aquest assessorament que donem, doncs clar, també detectem situacions que poden ratllar, diguem, el que és l'assetjament, no? I per tant, quan això es dona, quan hi ha indicis raonables al respecte, doncs el que fem és passar l'expedient, deixem la mediació, diguem, no? Perquè normalment, doncs, no ens en sortim i això sí, passem, diguem, a les mesures, aquestes que parlàvem abans, de desorbitants o les potestats administratives de policia i disciplina, no? I amb el tema de l'assetjament, bé, doncs, clar, quan hi ha un deteriorament de l'immoble, és un indici molt clar, paralització injustificada d'obres, però bé,
En aquest marc de policia, el que us deia, intentem doncs activar la, no la mediació, sinó la negociació, no? I de fet tenim procediments sancionadors doncs, que ens ofereixen dos tràmits d'audiència, no? I que per tant hi ha un marge, no? per arribar a l'acord. I de fet en el tema de l'assetjament, fins i tot abans d'iniciar l'expedient, arribem a acords, no? És a dir, que des del 2018, perquè aquesta unitat que tenim més de disciplina és una unitat que vam crear el 2018 i que una mica doncs, té la funció d'arribar als diferents procediments disciplinaris que contempla tant la llei de l'habitatge com la llei 24 de 2015 com la llei 4 de 2016, és a dir, intentar respondre a tots els procediments. Ara per ara en tenim 12 i en total respecte a l'assetjament tenim 11 expedients incoats, 12 diligències prèvies. Clar, és molt incipient, són números modestos, però és una funció que va a més, perquè l'Ajuntament de Barcelona havia fet tota la vida disciplina urbanística però no havia fet disciplina d'habitatge, no? I llavors dins de la disciplina d'habitatge, una de les temàtiques, un dels conflictes que hem generat i que està donant resultats molt satisfactoris des del punt de vista de la negociació és tot el tema de l'incompliment de les obligacions d'HPO, no? És a dir, propietaris d'habitatges que no els destinen a l'ús, o els tenen sense ús, o bé els lloguen, diguem, sense l'autorització de l'Agència de l'Habitatge, o bé amb sobrepreus, no? I aquí, doncs, que tenim 45 expedients incoats i 73 més en diligències, doncs, home, hem arribat a 7 sessions a la borsa d'habitatge, a 19 regularitzacions del lloguer, i per tant, doncs, home, ja dic, són números modestos, però bueno, dins del número que tenim oberts i que estem en estudi, doncs sí que és significatiu, no? Hem de pensar que doncs, en aquest marc de la disciplina d'habitatge estem ratllant doncs els 150 expedients incoats i els 155 en diligències prèvies, però del conjunt, eh? I aquí contem també doncs expropiacions d'ús, que també n'hem començat a fer, n'hem fet 3 a la ciutat de Barcelona, contem amb els expedients doncs per no inscripció en el registre d'entitats financeres, tenim, a part de l'assetjament i la discriminació, la desocupació permanent d'habitatges, l'infrahabitatge, la sobreocupació, bueno, doncs aquí també anem fent, no? I ja per concloure, doncs, el que volíem dir és que sentim la prevenció, no?, com un objectiu essencial, no?, en l'acció administrativa, i aquesta via d'intermediació en l'esfera privada que practiquem des de les oficines, des del servei SIFO, i el servei també SPIM que he anomenat abans, doncs ens ha permès evitar nombrosos processos judicials en risc d'exclusió residencial i cloure amb alternatives habitacionals als iniciats. Ja et dic, abans parlava d'un 40% d'èxit i per tant doncs, sobre 1.100 que hi havia doncs, estem parlant d'uns 400 casos que podem haver estalviat, no? I en la funció típica de policia, doncs aviam, el que busquem nosaltres és fer pedagogia, no? Pedagogia de la funció social de la propietat de l'habitatge, de les obligacions de servei públic, no? I el que busquem doncs, és el pacte reparador de la vulneració que mitigui l'exclusió i corresponsabilitzar també els propietaris, no? en aquesta funció que tenim tots de destinar els habitatges a polítiques socials. Tenim una obligació legal de destinar el 15% i estem en números doncs, baixos, no? Evidentment ho hem d'aconseguir doncs, generant nou habitatge protegit, construint, comprant, que ja ho fem, però també la disciplina és una via interessant al respecte. I finalment dir que jo crec, bueno, creiem, no? Que, bueno, més que creure, l'exigència hi és, eh? Per totes les administracions públiques, de moure'ns, no? En els principis del bon govern i de la bona administració, i el que sí que crec és que volem entendre, no? Que això ens condueix a un canvi cultural envers a decisions més negociades, més pactades a tots nivells, com abans doncs, s'ha parlat. Doncs, fins aquí, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Isidre. Crec que compartim clarament el tema de la prevenció, de la pedagogia i del canvi cultural. I aquí estem en aquesta jornada. Bé, gràcies per l'exposició i ara donem la paraula a Carles García Roqueta, que ens explicarà la seva experiència en l'àmbit sanitari. És advocat mediador i president de la Societat Catalana de Mediació en Salut.
Carles. Moltes gràcies. Gràcies, Xavier, gràcies, Rosa, per convidar-nos a aquesta magnífica jornada. Per entrar en matèria i donar compte del temps que tenim, nosaltres ens basem en la Carta dels Drets dels Pacients de Roma del 2002, on bé hauríem de tenir una obligació ètica d'aconsellar resoldre els conflictes mitjançant aquests mètodes, els mètodes alternatius a conflictes, i entre ells doncs, tenim la mediació. Amb aquesta Carta dels Drets dels Pacients, en el seu punt 13, indica que tots tenim dret a reclamar davant de qualsevol mena d'anomalia o davant de qualsevol mena de mal. I de la mateixa manera que tenim dret a reclamar, també tenim dret a tenir una resposta o bé una informació addicional. De fet, els serveis de salut haurien de garantir l'exercici d'aquest dret a través de procediments estàndard i, a més, donant-nos una resposta escrita. Aquesta carta, se'n sent bé? No. Aquesta carta dels drets i deures dels pacients provoca un canvi de paradigma prou important a nivell europeu en el ben sentit de que si estem destacant i estem reconeixent que hi ha un dret a reclamar, aquest dret a reclamar que tenim el tenim davant d'una tercera persona i aquesta tercera persona l'entenem com a un mediador. Aquest mediador, així és entès a la majoria dels països de la Unió Europea o d'Europa, i crea unes unitats de mediació entre diferents països, Dinamarca, Suïssa, bastants països. O sigui, us diria que aquests són els precursors. A poc, la majoria de països d'Europa sí que tenen aquestes unitats de mediació i aquí a Catalunya ho tenim extrapolat amb les UAUs. Es creen les unitats d'atenció a l'usuari, que són unitats que estan dins de la pròpia organització i això sí que els hi crea uns límits. Aquests límits que els hi crea és que no els veuen prou neutrals, no els veuen prou imparcials perquè estan dins de la pròpia organització i els afectats no els reconeixen com a tal. I aquí és on tenim una petita dificultat davant de les UAUs. La mediació sanitària nosaltres la treballem des d'una conducta activa del mediador, tal com ve reconeguda en diferents normatives, com la 5/2012 o la 35/2015. I per què? Doncs perquè és que la mediació només es pot treballar de forma artesanal. És a dir, no podem tenir processos mecanitzats, hem de tenir processos vius i de conducta activa en cada un d'ells. No tenim processos mecanitzats. En qualsevol tipus de mediació, no cal que sigui la sanitària, ha de ser en totes. En què ens basem nosaltres? Ens basem en el llibre blanc de la mediació a Catalunya i ens basem en ell perquè veiem que hi ha un forat negre dins de les conclusions que ens aporten. I aquest forat negre que hi ha és que se'ns reconeix que la mediació en salut està poc implementada, se'ns parla de que els conflictes que hi ha seran els relacionals, no em queda un minut, no? Ah, quin susto. Seran els... Ja? Els conflictes que poden ser assumits seran els relacionals i quan parlem dels conflictes relacionals estem parlant dels conflictes entre professionals o bé professionals i pacients. Òbviament es reconeix, i encara és així, que hi ha una gran necessitat de formació, de sensibilització i de prevenció, que ens aboca i que ens porta a buscar una cultura de la pau i sobretot del diàleg, sigui on sigui, jo perquè em refereixo a organitzacions sanitàries o també entre pacients i l'organització sanitària. També es reconeix que la implementació de la mediació dependrà, òbviament, del suport i la voluntat institucional i que hi ha una gran manca de formalització i sistematització dels processos de mediació duts a terme. On anem a parar? Que hem de tocar de peus a terra. El que nosaltres entenem que actualment podríem dir que encara la mediació és una excepció, en el nostre cas, puc parlar en temes de consum i en temes de salut, és una realitat on les organitzacions cada cop creuen més en aquest sistema. Per què? Perquè veuen resultats. I els resultats que veuen són positius. En el nostre cas, podem parlar que estem al voltant d'entre el 85-90% d'acords, encara que siguin parcials o acords totals davant d'aquests conflictes. Procurarà ràpid, Rosa. Experiències. En negatiu, en tenim molt poques. Les poques que tenim són aquelles on una de les parts no vol anar a mediació. Bàsicament són aquestes. En positiu, us podria dir que cada cop més i la resta. Per nosaltres ja és un èxit que les parts vulguin anar a mediació, encara que no tanquin acords, però ja és un gran èxit perquè després la seva conducta canvia molt. I dins d'organitzacions sanitàries, quan parlem de metges, parlem d'infermeres, això és bàsic, que la seva relació com a mínim millori, encara que no s'hagin posat d'acord, ja és un gran què.
Us he portat dues experiències, d'entre moltes que hem tingut a la Societat Catalana de Mediació en Salut, i he intentat reduir-les al màxim possible. En tenim una que és entre professional i pacient. Parlem d'un hospital comarcal de primer nivell que deriva a una pacient a un hospital de tercer nivell perquè se li diagnostica un càncer molt, molt sever i, a més, d'aquests que avança molt ràpidament. Amb aquest hospital de tercer nivell li indiquen que tenen molta gent que haurà d'esperar, que li programen una visita per d'aquí un mes, la senyora s'espera i al cap del mes li diuen que té que fer-se una sèrie de proves. Al mig de les proves aquesta senyora veu que està repetint les proves que li havien repetit amb aquest hospital comarcal. Diu, home, si tot això jo ja m'ho he fet. I la doctora li diu que, bueno, pues que és el seu plantejament, que està programat d'aquesta manera i que no li té que discutir com té que fer la seva feina. Això a ella no li dona confiança, decideix anar-se'n a la via privada, a un hospital privat, on en aquest hospital privat li diuen que ja anem tard, que anem justos, que el càncer, com bé ja li havien avisat, en l'hospital comarcal ha avançat i ha avançat moltíssim, però per sort aquesta senyora se n'en surt. Quan se n'en surt, decideix acudir a aquest hospital de tercer nivell i presentar una queixa davant de la UAU, davant de la unitat d'atenció a l'usuari, on dins d'aquesta UAU li plantegen si voldria ella fer una mediació abans de fer aquesta reclamació que volia presentar per escrit. Accedeix. Quan ella accedeix amb aquesta mediació, el que vol sobretot és restablir el seu dany emocional i el que vol és tenir una sèrie d'explicacions de per què li volien, a més, fer repetir proves, perquè els metges no havien estat connectats entre ells a nivell intern, aquesta manca de coordinació era per ells molt important i ella no ho entenia. O sigui, ella no entenia com és que no estaven coordinats entre ells i necessitava explicacions i, a més, ella en un primer moment el que sol·licitava també eren uns anys i perjudicis al respecte perquè havia hagut d'anar a la via privada, perquè la pública considerava que no l'havia atès adequadament. En aquest cas vam tenir una única intervenció, una primera i única intervenció que va durar una hora i mitja, però fixeu-vos que en el primer moment on ve el cap del servei, com podeu entendre d'oncologia, i la pacient, ja de peu el doctor li diu: bueno, però vostè està bé, no? Diu, sí. Diu, i què fa aquí? Escolti, tenim feina, si vostè està bé. Imaginem-nos la comunicació que a vegades programem o que donem davant d'una situació com aquesta. En una hora i mitja les parts van poder parlar, es van sentir escoltades, van haver bastants silencis, que és un fet molt destacat, i aquesta senyora va poder gestionar les seves emocions. I sobretot aquest doctor va entendre el que és assertivitat i empatia. Una hora i mitja, no va ser més. Tenim un altre cas entre professionals. En aquest cas és un hospital de referència on el doctor es jubila, aquest doctor és el cap de servei, té molt bona relació amb una infermera perquè havien estat carn i ungla durant molts anys. Aquest senyor es jubila, el doctor es jubila, i promocionen dins d'aquest càrrec amb un altre doctor que, malgrat ser un especialista, aquest doctor havia estat fent moltíssimes guàrdies, no coneixia la feina ben bé que tenia que fer, ningú l'havia preparat i demana que l'ajudin. Demana un curs específic per poder fer de cap de servei. L'empresa, l'organització sanitària, no se'l dona i ell mateix se'l fa per si. És a dir, ell es paga un curs per poder saber què haurà de fer. De fet, aquest doctor ja comença amb un mal peu, comença totalment desautoritzat, la infermera no el reconeix i, de fet, a la infermera inclús li fa ràbia que entri un substitut tan jove després que fins aquell moment hagués hagut un altre tipus de doctor o de metge. De fet, aquest doctor comet alguns errors i els comet perquè se sent molt poc acompanyat. La seva mà dreta, aquesta infermera, no l'ajuda en res. La seva mà dreta, al contrari, li posa traves contínuament. Tant és així que aquesta infermera, quan aquest doctor s'equivocava, ja se n'alegrava, s'anava a direcció i ho deia. Ho criticava amb els altres doctors, ho criticava amb els altres metges. Veia aquest doctor com una amenaça. Arriba un moment que hi ha un greu, molt greu problema amb un pacient i això esquitxa la infermera. En aquest cas, seguretat del pacient, agafa i cita a les dues parts. I tal com la cita, les parts veuen que el doctor parla, la infermera no parla, i diu que aquí hi ha un problema de comunicació tremendo, seguretat de pacient. Diu, com pot ser que aquesta relació entre vostès, que ha de ser d'un estar al costat de l'altre, d'anar de la mà, no es parlen?
i ens arriben al cas de mediació. Ens arriben al cas a la Societat Catalana de Mediació en Salut i aquí vam fer tres sessions en les quals es va poder treballar de forma propera amb les dues parts. El metge va dir que ell es va sentir molt poc acompanyat, que de forma continuada sentia que tenia més mirades que l'observaven i el criticaven que no pas que l'acompanyaven, i la infermera ho va reconèixer. Aquesta infermera, podem dir que no l'havia reconegut, podem parlar que l'escolta que havia fet amb el doctor havia estat nul·la, no el sentia ni el veia, però sí que dins de les sessions de mediació el va reconèixer, va veure que ell s'havia pagat un curs privat, ella tampoc ho sabia perquè desconeixia si l'organització sanitària havia posat els mitjans suficients per poder-ho dur a terme, i això va apropar les parts. Van fer falta tres sessions perquè d'alguna manera s'entenguessin. Al final, inclús ella, que això no formava part dels acords, va fer-li una mena de benvinguda. Passat un any, tot això va passar durant tot un any, un transcurs d'un any, que aquest doctor es sentia tan sol i tan poc acompanyat, doncs li va fer una festa de benvinguda, entre cometes, amb uns quants doctors, on ella va reconèixer que no l'havia acompanyat. I vam començar de zero. Nosaltres, amb les mediacions en salut que treballem, fem un seguiment. Al cap de 6 mesos volem veure com estan les parts, si aquest seguiment que fem és prudent. La prova és que sí, perquè sempre anem veient que després ens demanen o ens comenten alguna altra cosa que la podem retocar, però veiem que les parts han reconduït totalment la seva situació o les seves circumstàncies. Això ens porta a entendre que ens trobem sempre en conflictes que són els relacionals i que repercuteixen, òbviament, com hem pogut veure, en pacients o inclús, si no, amb els seus familiars. I on ens porten aquest tipus de conflictes? Sobretot ens porten a un desprestigi brutal del professional o de la pròpia organització sanitària. Ens porten a rumorologia, ens porten a crear bandos, uns metges van amb uns altres van amb uns altres, aquests ens parlem, aquests no ens parlem, les infermeres contra els doctors, el personal administratiu no se sent reconegut. Ens porta això, no ens porta enlloc més. D'aquí que nosaltres treballem amb el disseny de sistemes. Ens referim a que realitzem un acompanyament amb l'organització, ara n'hem acabat un, amb una organització sanitària d'uns 4.800 treballadors, on hem generat amb ella un canvi cultural respecte a com enfronten i com tracten els seus conflictes. I ho fem de forma tan transversal que és totalment vertical. És a dir, anem des de gerència, des dels directius, fins, passant per tots els estadis, a baix de tot. Camillers, el personal administratiu, la pròpia UAU, d'igual. I fem aquest canvi cultural dins de l'organització. Com ho hem fet? En aquest cas, nosaltres vam seleccionar, vam fer 200 entrevistes dels 4.800 treballadors. D'aquestes 200 entrevistes vam triar 12 persones que els teníem o els vam entendre nosaltres com a potser líders naturals o mediadors naturals dins de l'organització, persones que no posen llenya al foc, persones que quan hi ha algun desencontre el que procuren és d'alguna manera fer que les parts s'entenguin, que s'escoltin, que s'asseguin, buscar un espai de diàleg. I això el que ens permet, i com bé deia al principi de la sessió el Xavier, és fer prevenció del conflicte. Prevenim el conflicte de tal manera que aquests facilitadors han creat dins de l'organització sanitària un departament, en aquest cas es diu Àgora, d'acord, que quan hi ha algun problema, alguna circumstància dins de l'organització sanitària, primer van a l'Àgora i aquests professionals que estan formats per nosaltres actuen fent una mena de facilitació i si no se n'en surten ens ho deriven a nosaltres com a mediadors. Prevenim conflictes entre directius i professionals, entre professionals i entre professionals i pacients. El millor utensili en la clínica, deia el doctor Gregorio Marañón, és la cadira. I això té molt a veure amb nosaltres, amb els mediadors. De fet, no cal que sigui en la clínica, és transversal també. El millor utensili en temes de consum és la cadira. El millor utensili en temes d'organitzacions és la cadira. El millor utensili en temes de dret de família o familiars és a cadira. Sentem-nos, parlem-ne. I per últim, jo
us envio a que pugueu mirar aquesta pel·lícula que es diu Amar la vida. Si no la mireu tota, mireu com a mínim els 5 primers minuts i veieu quina gestió comunicativa en un ambient de salut entre una pacient i un doctor hi ha. Només que veieu aquests 5 primers minuts, en dono per satisfet. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero haver complert amb el temps. Si hi ha alguna pregunta a la sala, jo crec que tenim temps de fer-ne una. Ens has deixat? Però para, veu para malament. No, no. Si no n'hi ha cap, llavors ja passem a la taula rodona següent perquè així ens tindrem just el temps adequat. Moltes gràcies a tothom. Gràcies.